El Club Gimnàstic Osona va recuperar aquest cap de setmana el torneig Ciutat d'Olot, que arribava a la seva cinquena edició. Enguany hi van participar gairebé mig miler de gimnastes de diferents clubs de Catalunya, entre les quals les garrotxines que competeixen al Club Osonenc. Més enllà de la part més purament competitiva, des del Club Gimnàstic Osona valoren la importància de poder tornar a fer tornejos d'aquest tipus, pel fet de crear afició, però a la vegada animar més nenes a practicar aquest esport. Durant la pandèmia, el club va patir una davallada important d'esportistes, però ara que poden tornar a competir, s'estan novament recuperant en nombre. La gimnàstica ha estat un esport bastant castigat perquè és molt físic, però molt bé, hem començat de zero al setembre, una entrada molt, molt gran de gimnastes, continuem superant la centena de gimnastes, amb la qual cosa estem molt, molt contents. Les participants es van separar en diversos grups i categories segons l'edat, les més grans en via olímpica i les gimnastes d'iniciació a les categories d'edat escolar. Per a moltes d'elles, el torneig Ciutat d'Olot va ser la primera competició que feien a la seva vida i, el més important, el fet de poder ensenyar a les seves famílies les evolucions i millores que han estat treballant en els entrenaments. És un dia molt especial perquè és la meva primera competició i estic molt nerviosa. I venen els meus pares, amics meus... Nosaltres avui a la tarda és la nostra primera vegada de competició. I l'important què és que fem avui? Competir. I que ens ho passem com? Molt bé. Sempre que vaig a gimnàs em diverteixo molt. La competició en aquestes categories, sobretot les primeres competicions, és maco perquè a casa és molt complicat veure l'evolució de la nena si no competeixen. En canvi, la manera de que les famílies vegin què es treballa realment, doncs és a la competició. Ara estem molt millor, però al principi de la pandèmia sí que havíem de treballar amb classes online i va ser una mica dur perquè és molt difícil treballar gimnàstica online i des de casa, però ara ja ens hem pogut adaptar i ja podem entrenar normalment, l'únic amb mascaretes, però molt bé. Un torneig Ciutat d'Olot, doncs, que va molt més enllà d'una simple competició. El que no ha canviat el Covid és, sens dubte, l'espectacularitat d'aquest esport, que regala imatges com aquestes.